va a missa cada diumenge, es fa dia anticlerical. Salut als conservadors, salut en els liberals. Té un reguitzell de paraules, és un polític concís. Es fan tots els grups que lluiten pel demà del seu país. Som fill, estudia advocat, i l'altre tampoc fa res. La nena ens estudia idiomes, va al liceu francès. A cops va una escapadeta a casa un antic parent que tira de pell de tigre, viu sol a un apartament. I allà va el progressista, nostre guia, nostre nord, que ens abraça, que ens estima i que ens parla amb la mà al cor. Fa obres de caritat, li diuen benefactor. Ja li han fet 6 homenatges amb 6 medalletes d'or. Però en les qüestions de la vida se sap la regla de 3. Si uns van davant dels altres, ell sempre entre els primers. I allà va el progressista, nostre guia, nostre nord, que ens abraça, que ens estima i que ens parla amb la mà al cor. Quan arriba el diumenge, se'n va al xalet de repòs amb els dos nois, la nena, 2 minyones i el gos. I allà ell hi té el seu clan, guineus de la seva pell, que viuen en pro dels altres, igual que com ho fa ell. I allà va el progressista, nostre guia, nostre nord, que ens abraça, que ens estima i que ens parla amb la mà al cor. La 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 la